Aquesta va ser terra de templers i càtars. Els van declarar heretges i els van perseguir fins a la seva desaparició. Pensava que tenies les coses clares amb el Marc. Sí. Quan et decideixis m'ho dius, val? Així deixaré de fer l'imbècil. La història d'esta empresa collonells, eh? Està escrit sobre una capa de seda d'Alexandria. És una mena d'escriptura invisible. És un mapa. Tens raó, ho té. Tenim el mapa. Seguim amb el pla previst. Comenceu. Tengo un presentimiento. ¿No creus que el Marc s'ha penjat molt ràpid de l'Anna? Espero que no te'n penedeixis d'haver lluitat per mi. Qui sou? Potser és la medalla del pescador que ens parlava el Carlos.